Roba, llibres, teatre, menjar han estat els protagonistes de la darrera festa de botigues al carrer. Organitzat per les botigues Suc de Taronja i Complements de la Lola, l'objectiu està animar el moviment de gent al carrer. Vam anar a l'Ajuntament, vam demanar permís si podíem sortir al carrer i vam ficar a organitzar tot directament. Estem fent botigues al carrer, però per dinamitzar el carrer, el poble una mica, perquè tinguem gent, ja que no sabem què passa, que el cap de setmana, dissabte, sobretot a la tarda, la gent desapareix del poble. I hem organitzat això amb música i amb activitats perquè tothom surti al carrer i el carrer estigui maco i puguem vendre i que es vegi que a Cardedeu es fan activitats. L'esdeveniment ha comptat amb diverses activitats, com ara màgia, jocs infantils, titelles, taller de pizza o DJ. A més, durant tot el dia s'han fet descomptes i una cata de vins. Bueno, estamos junto con el Camp Vilamar, estamos montando una degustación de vinos durante todo el día, bueno, pues para la gente, para dar a probar nuestros vinos Marqués de la Concordia. Tenemos vinos tanto de Rioja, de Rueda, de Ribes del Duero y bueno, para que la gente entre un poquito en la cultura del vino. Per animar una mica els visitants, s'hi podia demanar una butlleta per entrar a un sorteig i aconseguir regals dels diferents comerços. Hi ha hagut qui ha reclamat que l'esdeveniment s'obrís a les botigues de tot el poble, encara que d'altres han estat satisfets. No em sembla que tingui coses així molt interessants, perquè hi ha només justament les botigues que estan aquí, en aquest carrer i no totes, i a més treuen coses que són d'una altra temporada o així, no ho he vist molt interessant. Molt bé, perquè aprenc moltes coses, he après coses de l'electricitat i he fet una titella. Home, pensem que és interessant aprofitar doncs, que hi ha gent que surt al carrer per fer activitats, per també doncs, conscienciar-la. A part de les botigues que han sortit al carrer, també hi havia una parada dedicada al medi ambient. Pues nosaltres treballem per a l'ICAEN i el que fem és la Setmana de l'Energia. Llavors, amb aquest taller, el que estem fent és ensenyar amb els nens quina energia consumeixen durant el dia. Llavors, els ensenyem a poder estalviar l'energia, siguem més eficients. De més eficiència a menys eficiència. Aquesta és la segona edició de Botigues al carrer i les organitzadores esperen fer-ne moltes més.